Víctor! Sóc aquí! Ai, fill! Sí, les inversions estrangeres no paren. Tot el món vol posar diners a Catalunya. Hi ha grans projectes. Crearan milers de llocs de treball. És que no podia ser el primer de la promoció d'Econòmiques i fent de cambrer a Londres. Fill, has treballat de valent per aconseguir una bona feina, eh? Però ara ha arribat el teu moment. D'aquí poc, des del teu lloc de treball, podràs mirar enrere i dir ben orgullós. Fried potatoes, big or medium? Big. And pan tomaca, please. Ah, lladre, pan tomàquet. És millor que el sandwich aquell de merda, eh? Yeah, pan tomaca is great. Great. Visca Catalunya. Catalunya, visca Catalunya. Víctor, m'agrada molt el teu tracte amb els clients. Bé, és que tinc experiència laboral a l'estranger. La vostra és una generació molt preparada, sí senyor. Per això he proposat que deixis de servir a la barra i passis a ser el nou encarregat. Oh, gràcies! Puc trucar als meus pares? Els hi farà molta il·lusió, sí? Sí. Gràcies. Mama? M'han ascendit. Soc el nou encarregat del bar del parc de Ferrari a PortAventura. Sí, valia la pena tornar de Londres. Sí, aquí torna a haver-hi molta feina. Digue-li al pare que s'hi posi. Ah, que ha anat a gastar-se a la pensió als casinos de Barcelona World. D'acord, digue-li quan torni. Petó. Catalunya. Últimament, els hospitals de Catalunya estan més a petar que els botons de la camisa d'en Junqueras. De fet, si vols emocions fortes, no cal anar a PortAventura. Ves a urgències per una grip. Veuràs que el Furious Baco és una broma al costat de Furious Paco, l'infermer que t'atendrà després de 24 hores de guàrdia.